Molt bé, són les 7 del matí, les condicions no són les millors per fer el campionat, està el mar bastant petit, però a veure si aguanta almenys tot el dia. La previsió és que té una mica d'eix de ponent i puja una miqueta més tornada, però no ho veig molt favorable. A veure què tal va.